Mira, Andreu, ara ja no hi seré. Tot el que faig és per tu. Amb ell me n'hauria anat a la fi del món. Massa negocis junts. Els ocells, els sindicats, les feines brutes. Tu ets diferent. Els ocells són per volar i per ser lliures, Andreu. Els podem engaviar, però no podem canviar com som. Vine aquí, preciós! És difícil de creure. Pels diners. Qual? Per què ha hagut de fugir el pare? Perquè amb els manovents pots estar amb ells, però no contra ells. Això sí que no t'ho consento! Ja que ho has de consentir! Li dec anar al meu fill! Com em pots deixar sola? Sóc capaç de deixar la meva mare? Per què no t'haig de deixar tu? Hauries d'haver triat millor, Florència. Jo ja en tinc de pare i mare. Venen a buscar-te. M'ha avisat un dels civils. Sé que el pare li va fer en pitorliua. Que tu estimis el teu home no vol dir que ell sigui innocent. Això el que més m'importa és el que tu tens aquí. I aquí. Morts, dissecats. Aquest seria el teu retrat. El retrat d'un assassí d'ocells.